Doncs bona tarda, benvinguts a La Cova, l'únic programa d'entrevistes del país que no presenta... Ricard Ostrell! Avui ens acompanya una tuitaire que amb els seus seguidors podria omplir el Camp Nou. És aquesta dona, la Gallifantes, ho sabrem després de la publicitat. Teniu por de pillar el coronavirus? Les farmacèutiques amaguen que la cura és això, cervesa a la masovera. Va a veure. Molt bé, és vostè la Gallifantes? No, jo soc un holograma perquè la Gallifantes en realitat viu a Twitter, no treballa, es passa el dia obviant Espanya a Twitter, no té vida, està amargada... Sí, bueno, això diuen. Està bé, està bé. Però exactament qui ets? Com et definiries a tu mateixa? En la vida real? Les dues, va, un repte. No, però és que no soc ningú, soc una mare de família sola, amb dos fills, que treballo i que tinc, jo què sé, la sort de que es veu que a Twitter se'm dona bé res més, però jo em passo el dia treballant a l'oficina, tuitejo, quan baixo a baix a fer el cigarro, ja me logran sacar del sueldo. Sí, clar. No, quan baixo a fer el cigarro, aleshores tuitejo, miro, a l'hora de dinar, però res més. I com s'aconsegueix arribar als 100.000 seguidors? Perquè clar, vull dir, és fàcil dir baixo, fumo, piulo i 100.000 tios. Ni idea. No ho saps? No. Com comences a fer-ho? Perquè... No ho sé, o sigui, jo vaig començar parlant sobre el meu divorci, o sigui, jo vaig fer un Twitter perquè m'estava divorciant i volia algun lloc on ficar, i es va barrejar amb el tema de la política cap al 2015. Li vaig fer gràcia a un noi que es deia Egel71, un noi que es diu Rubén, ell em retuitejava molt i a partir d'allà, és que no ho sé. Molt m'ho van fer els partits que ara no em suporten, clar, em retuitejaven molt aleshores. No fotis, sí? Sí, clar, aleshores era amiga. El més important de tenir tants seguidors és que pots escollir amb qui lligar? Una mica. Sí? Parlem-ne una mica, a veure, es lliga molt o no? A veure, lligava més quan tenia menys seguidors. Quan estaves divorciada? No, quan encara estic divorciada. No. Perpetu, vale. Sí, a ti te pillan una vez, ja no. No, però lligava més quan tens menys seguidors i t'ho dirà qualsevol de les tuiteres amb 3 o 4.000 seguidors, elles se hinxen. Però quan ja tens molts, no s'atreveixen. Ah, sí? I tant. I per què a mi ningú em tira la canya tenint 10.000 tristos seguidors? Perquè no ets ros, no tens fills... Vale. No, és que faig jo aquesta broma i em pengen, ja t'ho dic ara. Bueno, igual quan la pengis me saltan diciendo de todo, Sí, això és veritat. Crec que va ser Rufián, va dir una cosa de que si fos per Twitter la CUP tindria majoria absoluta, Graupera governaria Barcelona. Realment és un altre món, Twitter? Sí, és un altre món, però jo crec que és el món on la gent està més informada. Sí, per això jo crec que si fos a Twitter la CUP, és veritat, governaria, i perquè la gent, jo crec que Twitter està més informada, o vull pensar-ho. Vols pensar-ho? Sí, igual és per mi... Però hi ha molta bola, no, també? Sí, però quan ja portes molt de temps, ja distingeixes el que és veritat i el que és no. Sí? Sí. Jo crec que sí, No, ho dic perquè... Aunque m'he comido alguna, Clar, és que es diu tant que tot és fake, però a la vegada la mateixa gent que diu que és fake no contacta amb tu per dir-te, hòstia, això que has publicat, tia, podries... Buah, diuen de tot, sí. Et diuen, esto no lo digas así, ha sido muy injusta, ¿por qué nos haces esto? Coses així, clar. És que l'altre dia vas publicar una piulada que deia... A veure... Twitter es ese lugar donde políticos con sueldo público insultan a ciudadanos de a pie por no compartir la estrategia de su partido, su en mayúscula. Va, juguem al joc. Vinga. Qui va ser? Portava ulleres? Sí, es deia José. De cognom Rodríguez? Rodríguez. No m'ho puc creure, se diu així? Sí, i el dia abans el seu íntim amic, el Coque. En sèrio? Sí, però perquè perden el nord. És a dir, ells pensen que perquè tens molts seguidors ja estàs a su nivell, i no és veritat. És veritat, tinc molts seguidors, pero yo voy a trabajar cada día, no vivo de la política, no he cobrado nunca por nada. Claro, entonces entran en un juego que dices, te estás equivocando. Pero, sí. Què té més mèrit, que t'aplaudeixin a Cornellà i l'Hospitalet o que el Barça guanyi la Copa Europa amb la merda plantilla que té?
No em facis parlar d'aquestes coses. Doncs què té més mèrit, aplaudir a Perpinyà o a Cornellà? Però si era el mateix, o sigui, és que tracten a la gent de Cornellà o de Badalona com si fossin idiotes. O sigui, aquella gent no és espanyola sent espanyola perquè siguin imbècils. O sigui, senten espanyola perquè les seves arrels són espanyoles, perquè tenen la informació que tenen, però no perquè siguin idiotes. Jo era espanyola fa 10 anys i viva Espanya i superorgullosa. No fotis. Jo a les Olimpiades vaig penjar la bandera espanyola i la catalana, l'espanyola la colgué. L'espanyola i la catalana, has dit? L'espanyola i la catalana. Sí, Ciudadanos, de tota la vida. Clar, jo era catalana i espanyola. Que fort! Que faltava l'europea, ja. Adelantándome a mi tiempo. Dios, que guai! Però després tu et tornes independentista quan veus les coses que fa l'Estat, no perquè Esquerra et digui o algú et digui ara voy a hablar en castellano, tratándose como si fueras un niño pequeño. Aquella gent és igual intel·ligent que tothom, Sí, aquest és el tema, Es parla molt de l'àrea metropolitana com això, com un paternalisme, que no només els indepes, també l'esquerra progressista, sempre Sí. l'àrea metropolitana i tal. Tu fas moltes piulades en castellà. Sí. Tu creus que canviant l'idioma ja faràs més indepes? Però jo ara et parlo en castellà, per tant m'entendràs millor? No. Jo, que m'he criat en un ambient espanyol, de família espanyola, els meus pares eren catalans, però catalans espanyols, o sigui, jo que m'he criat en aquest ambient i els meus avis eren superespanyols, amb artics espanyols, a un espanyol el convences quan et confrontes. El espanyol és ganador, és yo quiero ganar, ¿vale? Es por mis cojones y yo quiero ganar. La roja. Sí, lo de los cojones, total. Podem posar ovarios, que és el 8M i diumenge, sí. Vale, aleshores, quan convences l'espanyol, tipo yo, cuando el Estado te hace una marifeta como una putada como el estatut, cuando el 1 de octubre, cuando te enfrentas, porque aquella gent es orgullosa. A esto no lo vas a convencer diciendo nosotros los catalanes te queremos y ahora vamos a hablar castellano. Les da lo mismo. És la meva opinió de nadie, o sea, de... Bueno, 100.000 tios et segueixen, suposo que tindràs més valor del que creus, Ja, però jo solo per insultar-me, Ara entrarem al tema. Per cert, has provat aquesta cervesa? Sí, està boníssima. Està boníssima, oi que sí? Podries dir, la masovera està boníssima? La masovera està superbona. Mira, tu i la Rosique sou els que millor publicitat heu fet d'aquesta... Sí? Sí, Rosique va dir, la masovera, saps amb aquell somriure que té, tan simpàtic, sí. No, però està molt bona. La Rosique o la cervesa? Bueno, a veure, aquesta setmana hi havia gent que t'assenyalava com a burgesa. Ui, i rentista. Sí, de fet és curiós perquè la Cova és un perfil de Twitter que està bastant apagat perquè és Instagram on hi ha el merder, no? Sí. I ens vas fer retweet i ens va sortir tota una horda de trolls insultant-nos sistemàticament de que mierda de programa, tal... Era bueno, si el mireu millor, no? Però no l'has vist i ja és una merda, no? Què és pitjor, un troll indepe o un troll espanyolista? Contra tu, A mí els trolls indepes em fan mal. Bueno, no mal en plan voy a llorar por la noche, pero sí que em fan mal en plan que bajo, ¿no? Porque al final anem al mateix barco. Sí. Així. Los trolls españoles ya los conozco, es que no salen del zorra, puta, o al revés, amargada, es que no salen de ahí. O sigui, és molt masclista, no, en realitat, el comentari? Súper masclista, sí. O sea, no salen de ahí, entonces ya no me afecta, me resbalan bastante. A part, com t'ha d'afectar un tio, per exemple, que viu a Valladolid i te llama lo que sea? Estàs a Valladolid, a mi què m'importa? Sí, una mica a distància. Però una persona a la que tu estàs defensant o que has estat amb ell a l'1 d'octubre o tal, que de repente te diga que vives de renta, és a dir, que agafin el mateix discurs que els fatxes, vives de renta, cobras, tal, que dices, hostia, esto ya lo he oído, pero lo he oído del otro lado. No fotem, hem arribat aquí. Però clar, amb tanta penya que t'insulta, deus tenir els teus trolls preferits, no? De dir, mira, ja ha sortit. Els tinc silenciats a molts. Sí? Sí. No els aguanto gaire, O sigui, hi ha gent que es fica... És que no surten d'aquí. O sigui, agafen una línia de, jo què sé, el que te llama vieja amargada. I vieja amargada la primera vez, vieja amargada la segunda vez, vieja amargada... I a vegades dius, canvia un poco el xip. Clar, però clar, el tarannà d'insult indepe i el tarannà d'insult espanyolista segueix el mateix patró masclista o no? No, l'indepe és molt més mucho más comedido. Clar, som europeus. Sí, és més educat. Sí, és educat, és més educat. Si ho fan amb un toc francès, no? Hi ha una que es diu Pere no sé què. Aragonès? No. Hay uno que sí se le va la olla, que sí diu puta. Pere Garriga? Creo que és ese, ¿no? Sempre són els mateixos. Pot ser, és un tio molt Com actiu. es diu? Sí, no me'n recordo, però un tio que és polític, És polític, de no sé quin poble.
Sí, pero bueno, ese lo tengo bloqueado. No, et venen més per l'Anna, Convergència, Burguesa, por ahí, que ataquen por ahí. Per què creus que et diuen convergent? Bueno, perquè jo era convergent, a mi m'és igual dir-ho. Sí? Ja, jo votava Pujol i de fet... Ja, però a veure. O sigui, fa 10 anys penjaves banderes d'Espanya i de Catalunya, rotllo Ciudadanos, i votaves el Pujol? Bueno, perquè Pujol era com jo em sentia espanyola però catalana també, i Pujol era com el que... a mi la frase que hi ha de Pujol que va dir català és quien vive, trabaja en Catalunya, clar, amb molts ens va fer sentir catalans, a casa meva ens van començar a sentir catalans gràcies a Pujol, o sigui, Pujol va fer moltes coses dolentes però va fer moltes coses bones, i una d'elles és ficar-nos dintre a molts que, bueno, sí, som catalans perquè vam sentir el sentiment de som catalans. Sí. O sigui, no construïa pantans però com a mi et feia sentir català. Sí. Està bé això. Entre els partits indepes, quins es molesten més per lo que publiques? Quins es molesten més? A veure, jo crec que Esquerra. Sí? Sí. La CUP abans, ara ja no tant. Bueno, la CUP que desapareix ritme accelerat, així que tampoc. Ara Esquerra i Junts són molt elegants. Junts no s'hi pot saber greu, però... Bueno, són molt elegants, Sí? no es fiquen a que... És sutil, no? Sí, por eso, jo crec que per això continuen guanyant, perquè tenen l'elegància tipus de... Bueno, vale. És classisme de tota la vida, I en vaja. canvi els altres te entren i... I ha afectat molt la política a la teva vida? Intento que no, però sí m'ha afectat, clar. Sí? Sí. En què t'ha afectat més o menys? Per exemple, la meva vida sentimental m'ha afectat molt, molt. El divorci va ser per culpa de l'Estatut? No, que va, si ens van fer indepes els dos a la vegada, ja el sofà de casa, esto no s'aguanta. El sofà està bé. No, ens vam divorciar després, però sí, m'ha afectat. El que passa és que tinc la sort de tenir els mateixos amics de tota la vida, els amics de l'institut, els amics de la facultat i tal, i aquests, clar, em fan de pata de aguante, ¿no? Com vas viure la batalla d'Urquinaona? Oh, que guai va ser. Sí. De fet, davant de casa meva hi havia uns nanos. A Carrer Cecília hi havia uns nanos cremant el container, jo estava mirant per la finestra i no les prende. I quan ja va prendre, les seves vaig trucar als bombers. Ui, aquí s'està quemant el container. Això és molt convergent, Sí, no. Hòstia, el niño me quema el container i jo... No, però vaig esperar que prengués i tal. I la gent del meu barri, que tenim un grup de WhatsApp i tal, des de l'1 d'octubre, hòstia, estàvem que... A veure, som dreta de l'Eixample, I estàvem tots... ¡Está quemando todo! ¡Qué guai! ¡Está quemando todo! La batalla d'Urquinaona jo crec que és un dels moments en què més ens ha tornat l'autoestima a tots. Sí? I hem après molt. I jo crec que tenim que encara que canviar més. És a dir, no passa res perquè es cremi un container, no passa res perquè aixequin els com es diu allò, paons? Pallons? Això, les llambordes de carrer, no passa res. Però després a les Ribera surt ja amb la llamborda trencada. Està Rivera ahora, Què hace Rivera ahora? Imagina't si és patètic aquest tio, que va fer una roda de premsa dient que trobava feina. Perquè no t'ha dit la seva vida. Si tots haguéssim de fer una roda de premsa per quan trobem feina, seria xulo, Quantes vegades has canviat tu de feina? Joder, si sapigués, 5 o 6. I a més, com a autònom, saps que és una salvatjada tot. Fa poc va començar una mena de joc en què jo donava un nom i el convidat l'havia de definir. Pot ser un insult o pot ser una frase. Intentem, perquè fa 2 setmanes amb el Mangas va ser, no sé, Quim Torra, i va necessitar un abecedari per no acabar dient que és un miserable, no? Així que jo tiré noms, vale? Vale, em deixes pensar-ho, que si no se me va la boca, vale. Aquell silenci tens. Sí. El primer és Arnold Schwarzenegger. Idiota. Joder, era el més suau de tots. Vale. El segon és Carles Puigdemont. Entranyable, és que jo l'adoro. Ja no sé. Que soc de primàries, que sigui, però per mi Carles Puigdemont és la institució que hem de protegir. I per mi Carles Puigdemont és una gran persona que es va trobar en un moment supercrític no sé, i que va fer el que ell pensava com a persona, no com a polític ni com a líder, sinó que com a persona
va pensar, no exposaré el meu poble en això. Ara ja diu que va ser un error i tal. Aleshores, clar, a mi em guanya la part persona, és que jo, és algo personal, O sea... No, està bé, està bé. A veure aquesta, Clara Ponsatí. Oh, l'adoro també. No seràs d'orgar més fàcil, no? Perquè... Clara és la canya. O sigui, a la Clara és a qui tindríem que escoltar. Sí. Més carrer, més lluita, confrontació, res de mà estesa perquè és una enganyifa. O sigui, la Clara és... Puigdemont és la persona a estimar i a cuidar. I Clara és la persona a escoltar, per mi, Ah, ojo el matís, Ojo el matís. Va, una que també t'agradarà. Marta Pascal. Esta, de verdad, es una... ¿Cómo se llama? ¿Viejoven? Viejoven. No arriba als 35 anys, crec. No arriba als 35? No. Crec que no. Sí? Ui, espera, que no jo també sé. Què diu? Ai. Té més de 35? Bueno, van a la boda de les rimades, així que per tant... Mare meva, aquesta dona, de veritat, que faci calceta, és horrorós. Té pinta, té pinta que fa. És que és horrorosa. Res, fora. Fora. Ada Colau. Es una trilera. Muy bien. Es una trilera. Bueno, es que además ayer me llegó el recibo de IBI. Una vez. O sigui, una tía que estaba dient... Bueno, una senyora, una persona, ¿vale? No diré una tía, ¿vale? Que si no me dirán qué es eso. Una señora que estaba defensando el derecho a la habitatge tal y cual y que nos ha subido, hay gente que le ha subido el IBI un 100% o más, a un tío Aguinaldo le ha pujat, que ho deia a Twitter, o sigui, s'ha passat. O sigui, jo soc una sola treballadora i m'ha pujat un 12%, que ja enviava el rebut i pensava, no m'ho puc creure. Abans si ho domiciliaves es rebaixaven un 2%, ara nada. O sigui, és una enganyifa aquesta dona, o sigui, acceptar els vots del Valls, no sé, és una trepa, és una trepa. Trepa, bueno. Artur Mas. Hooligans, El següent és Artur Mas. Artur Mas és el polític en majúscules. És el polític, tot i que crec que ja no toca. No, és que no entenc per què et diuen convergent després. Pere Aragonès. Soso. Es insípido este tío, de verdad, Estadista. O sea, es de estar en una oficina haciendo números. Sí. Oriol Junqueras. És que no vull dir res, és que jo no sé, no, és que em té molt desconcertada, jo crec que ha agafat un paper que ell mateix s'ha cregut i no sé fins a quin punt és real o no és real o és una curassa que s'ha posat per poder aguantar la presó, no ho sé. Joan Coscubiela. Este tío no existe. Crec que està Endesa o una empresa d'aquestes. De l'IBEX. A l'IBEX sí, està por ahí, sí. Un que t'agradarà, va. Va. Uy, prepárenos, Gabriel Rufián. Es el error más grande que hemos cometido todos, o sea, hacer grande a este personaje, perquè el vam fer nosaltres, amb els nostres aplaudiments, però jo tinc una amiga que es diu Marta, a Twitter, que quan si veu aquest tall em dirà nobles de mi cabrona, que aquesta em va dir ja fa anys que li donem pàbulo a gent com Rufián, ho pagarem molt car. Diu, la política no és això, la política no és treure no sé què. I jo, va, Marta, no sé què, doncs mira, tenia raó. Santi Vila. Jo crec que és un bon home, un pobre home. Pobre home. Sí, que va tenir por i... Sí? Sí, jo crec que és un tio que, no sé, que va tenir por, que va dir... no sé. Se li ha de pagar la caixa de solidaritat? Se li ha de pagar? Sí, se li ha de pagar, però primer... A veure, sí, però primer s'ha de pagar els nanos que han perdut l'ull, una manutenció per això. Els nanos que han perdut la gent, aquesta gent s'ha de pagar tota l'ortodòncia. Tots els represaliats, gent que s'ha quedat sense feina per culpa del procés o per estar detinguts o que té antecedents, aquesta gent se li ha de pagar. I quan tota aquesta gent ja estigui coberta, si volen, que paguin el Santi Vila. Quan et presentis a un partit, m'ho dius i et voto. Jordi Graupera. A veure, Jordi Graupera és un tio superintel·ligent, superformat, però em penso que no sap arribar a la gent. És a dir, el seu discurs és tan elevat que no acaba d'entendre a qui està parlant. La gent normal, a vegades ens costa entendre-ho.
Saps que ha fet un llibre que es diu Supèrbia? Sí, l'ho he vist, sí, ja, no sé. Vols dir que no és una provocació? No ho sé, però és cert que el tio fa una reflexió molt interessant sobre com la gent el veu com un superb i costa molt canviar aquesta imatge. És cert, aquesta imatge de tibant, de sograt i... Sí, però tot aquest grup el té, el Bernat Tadeu, per exemple, és un tio superdivertit, és un tio brillant i també té aquesta imatge del tio i tal, i és un home superdivertit. Ah, sí? Sí, és molt divertit. Ja sé que la gent li com malament, a mi com molt bé. I Toni Soler? A veure, és que no sé, perquè com han canviat tant i s'han posat tant de part del partit i aleshores han començat a... A mi em va blocar el Toni Soler. Sí? Hòstia. I a mi. Quants? Aixequeu la mà, quants us ha blocat? Verge Santa, quasi. És el 80% del públic. Està a moda, no? Ah, tu vas blocar amb ells. Pot criticar, sí, però ell no pot rebre crítica. Ara, aquest és el tema. Clar, a més és que és gent que cobra que té un sou públic, o sigui, no pots, no sé. Una altra cosa és que la gent l'insulti i aleshores bloqui, tot el dret del món. Però perquè et facin un comentari i blocar, home, ets un personatge públic, cobres de lo públic, jo també soc un personatge públic, però ell cobra de lo públic. Correcte, sí. Hi ha una diferencia, yo hago el Polonia y suelto todo lo que me da la gana y cuando la gente me dice, te has pasado en el Polonia, les bloqueo. Ostras, no. El següent te l'he dit, bueno, el que et diré ara, l'has mencionat tu només començar, que és el José Rodríguez, Trinito, Pablo Friends. Porque este hombre denuncia menos de nada, porque ya me ha dicho que... Sí. ¿Te ha denunciado? Una denuncia por difamación. Joder. Per mi és una complexat. Sí? Sí. Hòstia. És una complexat. Punto. O sigui, i la gent acomplexada fa coses molt rares. Sí. Laura Borràs. Es una tía muy inteligente. Esto de decir tío debería frenarlo. ¿Por qué? Es una persona muy inteligente. La Laura es muy inteligente. La Laura sí sap com és la gent. I això que la Laura té una formació acadèmica super bèstia. Però la Laura sí que coneix molt bé el que necessita la gent, el que vol la gent, sí. Molt intel·ligent la Laura. Sí que soc Convergència? Sí, és que estava pensant el mateix, dic, és que de tots ha rajat el saco dur i d'altres són l'hòstia, no? I ja l'última i més important, Gallifantes. Com soc jo? Com et definiries? Una boca. Segons quina piulada, sí. No, soy, bueno, pues no sé. Entrañable. Ara, va, definiu-la. Entranyable. No, autèntica. Lengua. I la sang molt calenta. Tinc la sang molt calenta i això em perd moltes vegades. Has esborrat moltes piulades? Cap. Que fort. Perquè inclús les piulades que m'han valgut, com lo de la perra de Gallifantes, o un dia que em vaig ficar amb els bascos i em va sortir, bueno, todos los vascos diciéndome de todo, tal, d'aquelles piulades jo no les borro perquè les he de recordar, és veritat, són ficades de pota meva i són mis metides de pata. No, està bé. El Ray López va agafar una urna i va fer 1.300 quilòmetres per veure el president de la Generalitat. Bueno, el legítim president. Això t'anava a dir, tu quin sacrifici has fet pel món honorable? Pel Puigdemont? Sí. Algun sacrifici hauràs fet, no? Tanta devoció que sents per ell? No, sacrifici no. Ni has posat pasta a la caixa de solidaritat? Sí, eso sí, pero cuando tú quieres a alguien te sale solo, eso no es un sacrificio. A veure, jo no faria 1.300 quilòmetres caminant, Per això jo no he fet res que no tingués ganes de fer i quan tu estimes algú et surt perquè sí. Jo vaig anar a Waterloo però passé bomba, o sigui, no és un sacrifici. Però va vindre una amiga meva, a més em va acompanyar, que a més no era indepe i em va acompanyar, sí. I es va fer indepe? A veure, ella diu que no és indepe, però em va acompanyar ja, ha fet les marxes. L'altre dia estava a Perpinyà. Hòstia, doncs és una infiltrada. És com, Ari, estàs segura que no és indepe? No sé. La pregunta és, què votaries en un referèndum? Si et diu que sí, ja està clar. Si et diu que no, bueno... Ja, però ella és molt així, em diria, ja veremos, querida. Sí, està bé.
A veure, PDeCAT, la crida, CUP, ara primàries, quina diferència hi ha entre tu i Xavier Salamartín amb les seves jaquetes? Que jo em vaig movent segons el que va passar. És a dir, jo soc Junts pel Cat durant molt de temps, però a més m'agrada Esquerra perquè és indepe, m'agrada la CUP perquè som així revolucionaris. En el moment que es lia, si el meu fill està al carrer i el BUC ha tret els Mossos a pagar la gent, jo ja no puc votar a Junts per Cat. Per molt que jo estimi el president o m'encanti la Laura Borràs, jo ja no els puc votar. Si després veus que el Mas està per allà, que bueno, em vaig movent segons això, però jo vaig votar a la CUP, per exemple, a les generals. És que molava votar la CUP a les generals, també val dir, vamos a petar eso, que son dos meses igual, a veure si para algo. No, està bé. I tu recordes que estaves fent el 27 d'octubre? Del 2017? L'únic 27 d'octubre que hi ha a la història de Catalunya. El dia de la proclamació de la República jo estava a l'Arc de Triomf, allà veiem les pantalles, rodejats de Policia Nacional y pensando, ahora cuando Puigdemont diga la República van a salir todos y nos van a zurrar. Us falta això? Sí, jo pensava que tal com ho digués vindrien i ens arrasarien. Sí? Però clar, 27 va ser la que no la va suspendre, per tant, vas celebrar-ho, vas sortir de festa? El dia que la va proclamar, el dia del Parlament, perdó, he tenido un lapsus. Fixa't que idiota soy. Ese dia ho vaig veure per la tele i me'n vaig anar a dormir. Eren les 4:30, 5 de la tarda i me'n vaig anar a dormir. I me'n vaig anar a dormir perquè vaig pensar, más te vale estar fresca que mañana va a haber jaleo en les calles. Sí. Sí, o sigui, me'n vaig anar a dormir pensant que com anava en sèrio, el dia següent pràcticament tindríem l'exèrcit. I me'n vaig anar a dormir. I et vas despertar... I me desperté i pensé, ai madre. I quan vas veure que eren les 12 al migdia no passava res? No, em va costar, em va costar donar-me en compte que no passaria res. Sí. Però què és pitjor, trobar una parella amb ejaculació precoç o la república dels 8 segons? És pitjor la parella, perquè la república encara la podem fer. Hi ha un acudit que diuen que el bo de follar amb un indepe és que sempre diu que ho tornarem a fer. I que dura poc. Sí. Què és pitjor, el periodisme català o l'espanyol? A veure, és pitjor l'espanyol amb diferència, ¿vale? Perquè és espanyol. Perquè és espanyol i perquè si aquí hi ha pressions, allà hi ha el triple de pressions. Però hi ha un periodisme català que té moltes similituds i ho estem veient ara. Amb TV3, com persones que sortien sempre com el Ramon Cotarero ja no surten, com de repente Sergi Sol, que jo ni siquiera sabia quién era, ahora lo veo todos los días. ¿Sabes quién es, no? Sí, ahora sí. Uno que cobra 78.000 euros al año, ¿no? ¿Me han dicho? Bueno, clase mitjana apurada. Ja, muy apurada, sí. Assessor, sí, està allà a la Generalitat amb l'Aragonès. Correcte. Ex-asesor, decía el otro día, ¿no? Ponían en la ex, ponía ex-asesor de ex. Ah, bueno. Ja. Pues sí. Què és més molest? La gent que fa soroll quan mastega o el gir d'esquerra? Ho estàs posant difícil, Algú d'esquerra que fa soroll quan mastega? No ets convergent, no? Ostres, és que, va dir 68 diputats i declarar la independència. Sí, tenim 72 ara. Però són 68 si els tenia Esquerra. I ara diu, ja clar, sí, home, això el dijo. Només Esquerra, això vol dir PDeCAT o Junts per Cat tindria 40 més, ja són 108 més els 15 de... Doncs ja està, quan tinguem 125 diputats... No han assumit que no seran hegemònics. No ho seran. No, a no ser que se junten con PSC i Comuns, no seran hegemònics. Sentència, Sí, perquè soy así. Vale. Què serà el millor de la legislatura de Quim Torra? El dia que plegui o els 13 minuts que no va haver-hi la bandera espanyola? Els 13 minuts que no va haver la bandera espanyola. Tot i que ell diu que no va ser ell, perquè si no li foten un puro. Si és una pancarta, doncs la bandera. I tu creus que a ell li importa que li fiquin un puro? Jo crec que li és igual. Sí, ja total, arribats a aquest punt, dius, ja... crec que li és igual. És del convento, no? Me cago dentro. T'agrada la cervesa? Està boníssima. I mira que a mi la cervesa no és la meva beguda preferida, que és superbona. Estàs arrasant, Portes un quart de got. Sí, però perquè parlo molt. A veure, la temporada passada amb el Rufián van encetar un test, no, Rufián no, l'Artadi, perdó,
que era per saber si aquella persona era digna de ser allò que representa. Jo què represento? Tu, influencer indep. Tot i que diràs que no influeixo, el discurs És que aquest modest. m'influeixen molt a mi la gent. O sigui, jo les respostes les llegeixo quasi totes. Què dius? Sí, perquè jo moltes vegades no faig fap i tal, però les respostes les llegeixo quasi totes. Perquè un mogollon d'idees superbones me les dona la gent. Aleshores, jo influeixo, no, ells m'influeixen. És no retroalimenta. La influencer influencial, no? Seria? Clar. Que fort. O sigui, idees superbones que dius, hòstia, tio, és brillante, és verdad. Fes-li retweet. Ja. Bueno, el cas és que et faré un test per saber si ets una bona influencer indep. Vale. Primera pregunta. T'has dedicat un article al Crònica Global deslegitimant-te? Bueno, ja està. Ok. T'has dedicat un article a Dolça Catalunya? Home, i tant. Algun polític t'ha demanat retweet? Sí. Sí? Es pot saber nom? Què? No. President algun cop t'ha demanat? No, no diré res. Vale. I la següent pregunta. No, és que t'interessa. T'ha fet alguna vegada retweet Laura Borràs? Sí, moltes vegades. Ah, sí? Soc convergent. Has titllat de traïdor rufián? No, jo crec que la paraula traïdor no l'he utilitzat No l'has mai. utilitzada? No. Punt negatiu. I a tardar? És que traïdor no m'agrada ni... Pues punt negatiu també. I botifler? I botifler? Ojo, tercer punt. Un dia vaig posar, es pot dir ja botifler o encara no? És Però, veritat. sí, però no, perquè traïdor, botifler, bueno, tenen una estratègia que per mi és un horror, però Bueno, traïdor... està allà. Has fet alguna mena de xantatge emocional sobre la presó i l'exili? Rotllo, fem-ho per ells, estan a la presó patint. Crec que al principi sí, ara ja no. Positiu. Has participat en algun acte polític d'un partit on després has pensat què collons fotia aquí? No, sempre que he anat he pensat, ho he fet perquè volia fer-ho i sabent per què ho feia. Sí? Sí. Que després, mesos més tard, pensés, ai, ¿Por qué esa foto, no? igual me equivoqué un poquillo, Ja. però no passa res. No serà pitjor que la foto del Rufián amb aquell de Vox, així No, que pots estar per tranquil·la. favor. Has demanat diners per la caixa de solidaritat? Sí, moltes vegades. I t'has discutit amb Eduard Voltas? Sí, amb T-Block ja, sí. Un buit? Però espera un moment, saps què passa? Que és molt curiós. Perquè et bloquegi algú quan tu tens tants seguidors, Sí. has de fer-ho moltes... O sigui, les has de tocar mucho las narices, O sigui, Voltas me costó un montón bloquearme. Guerra de baixa intensitat, no? Piulada, pum, 8 del matí. Es pum, como pum, que... Sí, Poco como a que poco. les corta bloquear a alguien que tiene muchos seguidores. Sí, sí, o sea, has de tocarles mucho las narices. Pues. Pues t'he de dir que has fet un buit. Oh. Has aprovat? Ah. Home, Oye, buit. pues también. La mateixa nota que el Ray López. Ah, mira. Sí. Saps qui va treure la pitjor nota? Rufián. No. Joder. La Rosique va treure un 1. Ah, ¿y eso? Perquè era mala candidata d'Esquerra. O sigui, realment pensava com una indepe de debò. Que bo. Has provat aquesta cervesa? I està boníssima, però superbona, Em Farem prendria cada 4. tall. Farem cada tall. Mira, Masovera, mira el que li agrada. Demà torno. Que pagui més. Mira, demà tinc una cita que no sabíem on Pagui anar. més. Demà teníem una cita que no sabíem on anar i el portaré aquí. Un tuit estaria bé. Ara, No, ara no. Dic demà quan vinguis amb Ah, sí, clar. Digue, estoy en el craft. estoy en el craft. Vale, sí. Programazo ayer... Fem un repte, va, fem un repte. Demà has de fer una piulada amb el text següent. Estoy en el craft, coma, que programazo ayer el de la cova. Punto. Vale. Please follow them. I si superem els 30 seguidors, bueno, pum! Fem una cosa. Passa mal, perquè mañana ja no m'acordaré. Ja no passo ara. Perquè demà tenim lo de primàries, Ah, sí, veritat, que sí, tenim sí. un follon, sí, de dia. Ja per anar acabant l'entrevista, tens algun secret horrorós que prefereixes explicar ara i que no l'expliqui Crònica Global? No, de fet, no. I de fet quan ahir es va liar amb el Trinitro cuando se lió, sí. Clar, ell i jo érem amics. Éreu? Érem amics i érem molt amics de l'amic. És a dir, jo sé molts secrets seus. Ai! I ell sap molts secrets meus. Però els meus secrets, realment, els meus íntims ho saben, els meus fills ho saben, no hi ha res
No hi ha cap secret fosc, mi vida és superavorrida, O sigui, estàs dient que té un secret ultra negre, aquest home. Bueno, tots tenim secrets i tots els expliquem als amics, d'acord? Ui. I jo ja repassant de no, és que clar, no tinc res que no sàpiguen els meus fills o que no sàpiguen... Bueno, bé, està bé. O no, és que tinc una vida molt avorrida. Bueno, o molt honesta. Sí, la veritat és que no m'hago gran cosa. Quan deixaràs Twitter? He estat a punt de deixar-ho moltes vegades, perquè... Pero cuanto más te tocan las narices en plan que quieren que dejes Twitter, más es, pues ahora con mis narices luego... No sé. No ho saps. A veure, Twitter és ara el que està en boga, però igual jo no crec que dintre 3 anys encara estiguem tuitejant. No? No. Els joves, per exemple, es mouen molt més amb Instagram, porque menos letra, es más visual, pues cuando todo el mundo sabe Instagram... És que no sabem llegir, per tant, jo Instagram no. Bueno, doncs ara farem una cosa, Vale. i és que passats 30 minuts de l'entrevista, hem començat amb tard, però hem complert els 30 minuts, fem una cosa que fa Mona RAC1, que és trepitjar l'ull de poll, però no és ni a Mona RAC1, ni és trepitjar l'ull de poll, ni encara menys és el Pere Mas fent les seves frases, sinó que és el Joan Vila, que explicarà, bueno, no sé què explicarà, perquè com que ve de la muntanya, sisplau, Joan Vila, acompanya'ns. Mira, sembla que tenim música, no, ara? Què? Com ha anat? Bé. Sí? Bé. M'he estat apuntant unes coses que crec que hauríem de comentar seriosament. A més, he fet mala lletra perquè no ho puguis veure. Joan, no tenim música, no, per anunciar aquesta secció? O encara estem al tercer món, no? Vale, sí. No, bueno, és igual. Doncs això, he seleccionat 3 frases que es dic que crec que hauríem de parlar sobre elles. La primera, un fet inaudit en aquest programa, que per cert, és una cosa que després a la reunió de guió hauríem de parlar seriosament, perquè, o sigui, jo crec que ni el Manel Vidal a la sotana parlaria d'això. De què? No, és que és molt greu, o sigui, ni un tio que està tarat, saps, en si mateix, parlaria. Com és que has estat comentant l'IBI? Perquè em va arribar i la factura em va però és que en arribar i aquest el programa rebut. mai s'havia parlat de l'IBI. Saps? Mai havíem parlat de l'IBI. Pues s'ha d'hablar de l'IBI. Tots estem de lloguer en aquest programa. No hem parlat mai de... O sigui, no té sentit parlar de l'IBI, ni la nostra audiència rebutja l'IBI, no sap què és. Ja, però tu quants anys tens? Quants me'n poses? No. No, sí. Quants li poses? 30 i algú? Espera! En concret. 29. No! Vale, sí, molt bé, sí, ja està, és bona, talleu, perfecte. Qui ho diu això, talleu és bona? A veure, jo tinc 50, als 50 sí? ja tens un pis. Ben portat. No, a part que els que tenim la meva edat, quan van comprar el pis encara no havien pujat tant. Clar, era la bombolla. Cuidado, que... Era la bombolla que va esclatar. No, de fet, aquest és el següent tema que hem de parlar. De la bombolla? No, de coses que esclaten. Perquè has estat parlant dels teus viatges a Waterloo. Un? He fet un? Sí, que dius que tu vas passar bomba. M'ho vaig passar superbé. Saps qui s'ho va passar bomba el 1815 allà? Napoleó? Sí. Sí, no, has fet una frase molt encertada, no? Vaig anar a Waterloo i m'ho vaig passar bomba. Conya. Allò, que total, que van palmar 50.000 persones, saps? Que també és una cosa, vull dir, qui se'n va a l'exili en un lloc que representa una derrota? Ja, bueno, i qui celebra cada any una derrota, el 11 de setembre, o sigui, ja, com així... No vols dir que feies millor continuant sent espanyola? Què? No, ara no, com almenys diu guanyaves, saps? Un tuitero que es diu La Polla, que és molt divertit, em va dir aún estoy sacándome la roña de ser espanyol, pues estic igual. Sí, però és que al final penses, hòstia, tanta derrota, no podríem guanyar alguna cosa. Això? Ni que sigui la loto, saps? Agafes el tall de aún me estoy sacando la roña de ser española, vale, ho penges a Twitter, ja veràs los insultos de... No, però perdona'm, A veure, va molt bé que hagis parlat de ronya, perquè hem de considerar una cosa que m'he apuntat de les 3 que havíem de comentar, que és... Has dit 2 coses, bé, són una però és 2, diguéssim, i és la mateixa temàtica o camp semàntic. Has dit, un INDEP dura poc, o sigui, la teva opinió com a dona és aquesta, ben apreciada, i després, referint al nostre honorable president de la Generalitat, crec que no li importarà que li fotin un puro. Jo l'he dit això? Sí. No ho sé.
Ah, de Quim Torra! Clar, Aquest és igual, no? Ah, no, clar, és que jo Vale, vull parlar llavors, del president acaba Només passant el Puigdemont. president. O sigui, llavors el Quim Torra com a indepe dura poc també o no? No, he dit que la república va No, durar no, no, poc no, no, i no, tal. no, no, però tu has dit que un indepe dura poc. Jo al president de la Generalitat el respecto massa per parlar d'aquestes coses. Home, i a més que està molt ben casat, tal com sabem per diverses informacions. Sí. Sí, amb això no ens hi farem. Però bé, en termes generals el que he de dir és que aquest programa ha anat molt bé perquè realment el Joan s'ha guanyat el seu sou. Perquè soy una pesada. No, perquè has parlat també de la cervesa i n'has begut tanta que quedarà clar que no t'ho fèiem sota una amenaça de segrest, saps? No. O sigui, és allò de pestanyeja, saps, si no t'estan segrestant. No, res. Sí. No, però bé, no, ha anat molt bé l'entrevista perquè el que està molt bé és que si ens ha vist qualsevol persona dels 3.000 partits que conformen Convergència, quedarà clar que els hi tenim un cert apreci, saps? Sí, és veritat. Sí, no, però això està molt bé. A més també, com que has pogut promocionar l'autobiografia del Jordi Graupera. Ah, bueno, això ha sigut ell, jo m'he sumat al carro. Bueno, però demà hi haurà uns líos, no? Allà i tal. I el Puigdemont treu llibre el 3-4 d'abril. Bueno, se va liar. Mira, jo el que estic content, com a persona que es dedica no, en aquests mons de la cultura, que és que, clar, amb tot el tema del procés va perfecte per les editorials, vull dir, van traient llibre darrere llibre i ja. Sí. Avui Com el trauràs? Llibre? Jo? Home. No, jo si tinc Mira, un si llibre... cada follower et compra un llibre, en riu tant del Sánchez Pinyol. No, jo si escriu un llibre serà dintre d'uns anys, quan ja no pugui fer mal, i entonces explicaré... I sabem el que va passar amb el Trinito. I entonces explicaré Sí. ¿Sabes esas cosillas? La ronya, sí. la ronya. Sí, bueno. Només et diria una cosa. Digue-m'ho, sisplau. Si les dones de Twitter decidim un dia parlar, Ara. tela. Ah, no, té la marinera, vull dir, ja no queda ningú viu, perquè saps cada comentari que pensa, senyor, una mica d'autocontrol. Sí. Bé, no sé. Però bueno, Joan, crec que tens alguna cosa per regalar, sortejar o alguna cosa? Sí, fem un sorteig, és a dir, número de l'1 al 10. I si l'encertes t'ho donem, si no, no. Si no, també ho podem dir al públic, vull dir, és una mica... El 7. Collons, molt bé. Acabes de guanyar la samarreta de la batalla d'Urquinaona. És una samarreta que va fer Mirai i que es van vendre totes, evidentment. Oh, que Perquè a la gent li encanta. Sí. Me l'has posat, no? Sí, i tant, home. Sí, sisplau. Tothom a qui li podem se la posa. I no hem de fer més, Sí, I cobrar el doble. es venen a un preu molt econòmic i barat per la tela xinesa d'aquesta feta. Que xula! Pues m'encanta, Oh, pilotes. Pilota, m'encanta! Ai, ara t'he de treure el micròfon. No, ja està. Ja està, sí, vale, ja està. Bueno, pues, He parlat jo. Cristina, gràcies per acompanyar-nos en l'edició d'avui de La Cova, ha sigut un plaer. Vinc perquè eres tu, perquè jo no faig aquestes coses, I per mi no vindries? Bueno, ja ho veuré, doncs pel Joan ja famosa. És que t'ha posat atenta cap amunt i això m'ha quedat a mi. Bueno, això, Cristina, gràcies per acompanyar-nos i A vosaltres per convidar-me. per tot. Si us plau, un aplaudiment per la Cristina. I gràcies per la cervesa, La motoera. aquesta